Bé, bon dia. Bon dia i sigueu benvinguts a la Universitat de Lleida. Saludo les persones que comparteixen amb mi la taula, el degà de la Facultat de Lletres, el Joan Busqueta, la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Lleida, la senyora Montse Parra, el director de la càtedra Màrius Torres, Joan Ramon, professor Joan Ramon Beny, director de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, també professor, senyor Albert Turull, senyor Víctor Torres, així com a tots vostès que ens acompanyeu en aquest acte d'inauguració del primer simposi Màrius Torres. I li passo la paraula, sense més dilacions, professor Joan Ramon Beny, director de la càtedra Màrius Torres. Gràcies. Bé, doncs benvinguts, benvingudes. Gràcies per haver vingut i per haver volgut formar part d'aquest primer simposi Màrius Torres. Gràcies també a les autoritats que m'acompanyen en aquesta taula, amigues nostres i de la figura a qui dediquem aquest simposi, per haver volgut acompanyar-nos en aquesta aventura de 2 dies que és el primer acte públic de la càtedra Màrius Torres de la Universitat de Lleida. Gràcies, doncs, al magnífic rector Joan Vinyes per la seva aposta clara i decidida des del moment que va sorgir la idea per la creació de la càtedra, a la il·lustre senyora Montse Parra, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Lleida, per la deferència que ens demostra en assistir a aquest acte, a Albert Turull, director de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, per la sensibilitat amb què sempre ha acollit les nostres iniciatives i per la seva col·laboració en aquest simposi, a Joan Busqueta, degà de la Facultat de Lletres, que des de la prehistòria de l'aula Màrius Torres i després de la càtedra ha donat la cara per nosaltres arreu on hem anat. I finalment, esclar, a Víctor Torres, germà de Màrius, per la generositat amb què sempre ha acollit les nostres vel·leïtats de fer servir el nom del poeta en les entitats que hem creat, per prestigiar-nos-les, esclar, però volem pensar també, modestament, per prestigiar el seu nom a través de la tasca que hem de dur a terme des de 2004. Va ser aleshores, el 2004, que un grup de professors del Departament de Filologia Catalana i Comunicació d'aquesta casa vam constituir el GELIC, Grup d'Estudis de Literatura i Crítica, grup de recerca de la universitat, a partir del qual vam fundar l'any següent l'Aula Màrius Torres, associació sense ànim de lucre presidida per Xavier Macià, a fi de poder obtenir uns recursos als quals altrament no hauríem pogut accedir. Després vam apostar al grup de recerca, a l'esperit i als projectes de l'aula i vam rebatejar el GELIC amb el nom de Grup de Recerca Aula Màrius Torres, dirigit per Jordi Malé i reconegut per la Generalitat des del 2009. Enguany hem creat la càtedra Màrius Torres, que tinc l'honor de dirigir i que, coordinada per Enric Falguera, d'alguna manera vol aglutinar les activitats i els projectes que hem anat posant en marxa des d'aquestes entitats. Efectivament, poc hauríem imaginat el 2004, a les beceroles d'aquestes aventures, que en els darrers 6 anys hauríem arribat a publicar més d'una desena de llibres, des d'edicions de materials de difícil accés com la història del renacimiento literario contemporáneo en Catalunya, València i Baleares de Francisco Tubino, o inèdits com els poemes de pedra de J.B. Foix, sobre els quals vam organitzar també una exposició, la primera, per cert, en què es van mostrar totes les peces, fins a facsímils com el del número 1 de la revista Art de Lleida, del 1932, pràcticament desconegut fins pels més grans especialistes de l'avantguarda catalana, o el de la revista Poemes del doctor Joan Colomines, un dels activistes culturals més inquiets dels anys 60, membre, per cert, del jurat del primer premi Màrius Torres, celebrat el 1969. Com tampoc no hauríem imaginat que a aquestes alçades hauríem organitzat 8 reunions científiques, 9 de fet si comptem aquest simposi, 6 jornades sobre literatura i ensenyament, del 2005 al 2010, una cada any, i 3 de recerca. Ni que ara mateix estiguéssim a punt de signar convenis de col·laboració per a la recerca amb l'Institut d'Estudis Catalans i amb la Institució de les Lletres Catalanes, o que ja els haguéssim signat amb entitats com la Biblioteca de Catalunya, l'Ateneu Barcelonès,
l'IMAC, el Grup 62 o l'Editorial Barcino. Aquests convenis responen a la voluntat de buscar complicitats per tirar endavant dos projectes que ja estan en marxa: el Corpus Literari Digital i l'Espai Màrius Torres, per als quals hem digitalitzat ja més de 300 hores d'enregistraments sonors amb la veu dels escriptors i més de 100.000 pàgines de llibres, revistes i manuscrits literaris. L'objectiu del Corpus Literari Digital és el de reunir, digitalitzat en una plataforma virtual, el patrimoni literari català dels segles XIX i XX, entenent per patrimoni els textos dels escriptors conservats en autògrafs, primeres edicions, revistes literàries i enregistraments sonors i audiovisuals, per a la seva preservació, difusió i estudi. Es tracta d'un projecte d'abast pancatalà, de fet ja l'hem presentat al Principat, a les Illes i al País Valencià, perquè dona cabuda als escriptors de tot el territori de parla catalana, on ja hi tenim membres corresponents. Pancatalà per una banda i internacional, aviat l'hem de presentar al Regne Unit i a Itàlia, perquè també es nodrirà de l'intercanvi d'experiències en projectes europeus similars, on també estem muntant una xarxa de membres corresponents. De moment hem fet contactes amb Espanya, Portugal, França, Itàlia i el Regne Unit. L'Espai Màrius Torres, per la seva banda, pretén esdevenir el portal literari de Ponent, que vetlli per la preservació, edició i difusió de l'obra de Màrius Torres i per l'estudi i divulgació i reivindicació, quan convingui, de la tradició literària i cultural d'aquest territori. Fruit, d'una banda, de l'objectiu de preservar i difondre l'obra de Màrius Torres, va ser, en el seu moment, la digitalització dels seus manuscrits literaris de poesia conservats al llegat de la Biblioteca de Lletres de la nostra universitat i l'edició d'uns dels seus darrers inèdits, la peça de teatre Una fantasma com n'hi ha poques, reeditada enguany justament amb motiu del centenari. I ho és ara el facsímil dels 3 primers reculls de poemes que va establir el poeta mateix entre 1927 i 1936, que acabem d'editar juntament amb Edicions Pagès. Facsímil, tot sigui dit de puntetes i a mitja veu, que va molt més enllà de la simple curiositat documental o estètica, per tal com és una primera mostra del que algun dia haurien de ser les obres completes de Màrius Torres. Fruit, de l'altra banda, de la voluntat de promoure l'estudi de la seva obra, és aquest primer simposi Màrius Torres, sobre el qual voldria destacar, ja per acabar, dos aspectes. En primer lloc, la temàtica de les intervencions, que, sense oblidar el context ni el vessant poètic de Màrius Torres, se centra en aspectes de la seva obra fins ara poc atesos per la crítica, com són la narrativa, la dietarística, el teatre o la traducció. I, en segon lloc, la meditada diversitat de les persones que hi intervindran, des d'especialistes nacionals consagrats de primer ordre fins a experts estrangers, passant per estudiosos joves, alguns formats a la nostra universitat, i per veus noves, inèdites, que s'estrenen al camp dels estudis sobre l'obra del poeta. I no dic noms perquè no s'ofenguin els que no col·locaria dins el grup de joves, però amb una ullada al programa de seguida sabreu de què i de qui estic parlant. Esperem que puguem gaudir dels resultats d'aquest simposi amb tanta intensitat com il·lusió hem posat en la seva preparació. Res més, sols vull agrair la feina dels 3 Xaviers, Gonyi, Piqué i Rodríguez del Servei de Reproducció d'Imatge, gràcies a la feina dels quals el simposi amb el nom de Màrius Torres circularà per l'univers d'internet. Agrair també la feina de la Rosa Rosó, del Servei de Biblioteca i Documentació, gràcies a la qual s'ha pogut muntar també l'exposició que complementa aquest simposi. I, per acabar, ara sí, reiterar el nostre agraïment a vosaltres, perquè sense vosaltres res de tot això no tindria cap sentit. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Albert Turull, director de l'Institut d'Estudis Ilerdencs. Moltes gràcies. Avui dic rector, regidora, secretor, Víctor, degà, director del departament, president de l'associació, director del grup de recerca, director de la càtedra, amics. Moltes gràcies per haver-me convidat a ser aquí i tornar-me a donar l'oportunitat de tornar-me a trobar a casa.
com que vinc a la universitat us ho dic, però això realment és casa meva i no puc sinó considerar que el temps, que ja és un any escàs, que això que li dic, doncs és una mena d'interinatge al cap del qual no hi haurà sinó el retorn aquí fins al meu cas. Per desgràcia hi vinc poc sovint i per tant fa especial il·lusió que m'hi ha convidat, per això ho vull dir, per això ho vull dir. I el que he de dir també, en primeríssim lloc, és una felicitació cordial i sincera als organitzadors, és a dir, a la càtedra Màrius Torres, per tant, a la Universitat de Lleida. Felicitació, per tant, també al rector, a la Universitat de Lleida, en nom del seu rector, per la iniciativa de crear aquesta càtedra, de donar aquest impuls, jo crec que ara sí que ja definitiu, el que, com ha estat explicat, és una història llarga de creació de l'aula Màrius Torres, d'un grup de recerca, etc. Jo crec que calia, és molt escaient, que això desemboqués en la creació d'una càtedra Màrius Torres, en el si de la Universitat de Lleida, que aquesta càtedra sigui reconeguda com a tal i que rebi tot l'impuls, i estem segurs que això situarà la Universitat de Lleida amb el nom de Màrius Torres al costat com a mínim d'altres càtedres prestigioses ja consolidades com puguin ser la càtedra Cartaguer de la Universitat de Vic o la també recentment creada Josep Pla de Girona, per no sortir de l'àmbit de la literatura catalana, o que se situï en el marc de la mateixa Universitat de Lleida al costat d'una càtedra d'estudis occitans vinculada amb el mateix Departament de Filologia Catalana o la càtedra de Geografia i Estudis Urbans, per no sortir de l'àmbit de les humanitats. De passada, doncs, també felicitació al degà de la Facultat de Lletres, perquè realment em sembla que aquí demostra la potencialitat, sinó la realitat, la potència, és a dir, de la Facultat de Lletres en l'àmbit de la recerca i de la projecció dels seus continguts, en contra del que molts tòpics de vegades donen. En fi, a mi em fa goig, com a director i representant de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, de col·laborar en activitats com aquestes, ja que al capdavall reforcen la nostra voluntat com a institut d'estudis, depenent del capdavall de la Diputació de Lleida, de col·laborar amb totes les institucions culturals del territori, entre les quals, naturalment, la Universitat de Lleida amb un lloc preeminent, i de fer-ho en forma de xarxa, a fi, en aquests moments de crisi, de restriccions pressupostàries, però també per principi, sempre, per tant, de sumar esforços, de rendibilitzar millor aquests recursos que al capdavall són recursos públics, escassos ara, però sempre, com dic, per una qüestió també de principis. Això no sols en l'àmbit de la cultura, però en el que ens pertoca a nosaltres, doncs en l'àmbit de la cultura. Em sembla que hem de destacar també, fareu d'altres dels que intervindreu, sens dubte, que aquest simposi ve a ser un punt culminant, si més no, en l'aspecte científic o acadèmic de l'any del centenari Màrius Torres, un any en el qual hi ha hagut dotzenes d'activitats, la regidora de ho coneix, emmarcada generalment en el si d'una comissió, de la Comissió Màrius Torres, que es coordina des del mateix Ajuntament amb totes les institucions i moltes associacions, on hi ha hagut molts actes de molt tipus, molt sovint divulgatius, com s'esquei que fos, però no podia deixar-hi d'haver, al costat de molts actes amb una projecció popular i divulgativa, actes amb un gran rigor científic i acadèmic. És en aquest sentit que dic que aquest simposi que veurem avui pot ser, entenc, el punt culminant, un dels punts culminants, però potser sí, i tant que sí, el punt culminant de la banda, diguem-ne, de l'aspecte científic-acadèmic d'aquest any del centenari Màrius Torres. Per acabar, només una constatació i una confessió. La constatació que Màrius Torres, amb aquest any, si és que calia, Víctor, segurament no calia, però amb aquest any s'ha consolidat, s'ha acabat de consolidar com un referent de primer ordre al panorama, no sé si és allò del cant, que parleu la gent de literatura, de la poesia catalana del segle XX. No sé si calia perquè molts d'això no n'havíem dubtat mai, però potser encara calia una empenta i un esforç, un plus de projecció. Jo crec que a partir d'ara això ja serà fermament indiscutible. La confessió és personal, és que amb cada lectura de Màrius Torres, i enguany n'hi ha hagut força ocasions, personalment, a mi, com a lector, se m'obren noves portes i la poesia de Màrius Torres m'aporten noves sensacions,
Intueixo, per tant, que encara és un poeta amb molt de camp per córrer entre els lectors, la qual cosa diu molt a favor seu i diu potser poc a favor de les lectures que com a societat hem fet al llarg de les darreres dècades, positives però encara insuficients. Hi ha camp per córrer, doncs crec que això hi som, d'acord. Per acabar, no res més sinó tornar a felicitar als organitzadors, a la càtedra Màrius Torres i en especial a aquest quartet d'organitzadors que són els companys Falguera, Macià, Malé i Vell, sense els quals, sens dubte, avui no seria moltes gràcies. La paraula de Joan Busqueta, degà de la Facultat de Lletres de la Universitat de Lleida. Magnífic rector, regidora de l'Ajuntament, director de l'IEI, Joan, director de la càtedra, Víctor Torres, director del Departament de Filologia Catalana, president de l'aula, director del grup de recerca, de companys, amics i amigues, vicepresident de l'Ateneu, i ho vull fer especialment atenció perquè després m'hi referiré també una miqueta, que sigui breument. Bé, en nom de la facultat sí que m'agradaria de Lletres expressar, com tot s'ha fet, i toca fer-ho, evidentment, l'agraïment també sincer, evidentment, al director, membres de la càtedra Màrius Torres, a l'aula Màrius Torres, el Departament de Filologia Catalana, fins tota la gent que heu treballat i els col·laboradors, com l'IEI, com les diferents institucions, institucions de lletres catalanes, etc., que hi heu participat per organitzar aquest simposi. Primer simposi Màrius Torres. També ens enorgulleix moltíssim, doncs, com s'ha dit, que la Biblioteca de Lletres on disposi d'aquest llegat, d'aquest fons Màrius Torres, un fons que realment és molt consultat. Aquest any ha estat un gran treball per la gent de la biblioteca, que ha hagut de fer un esforç important per dinamitzar el fons, perquè hi ha molta consulta sobre l'obra de Màrius Torres. Volem expressar també la nostra gratitud al Servei de Biblioteca per la feina que fa i per l'organització d'aquesta exposició sobre el llegat del poeta. Ho ha dit molt bé el Joan, és un primer acte organitzat per la càtedra i amb un nivell molt alt, com es veu, tant pels temes que s'hi tracten i s'hi tractaran, com per la intervenció dels millors especialistes en els diferents camps, diguem-ne, de l'activitat diversa, com es pot veure, no només poètica, del gran Màrius Torres. Tot allò que suposi l'estudi, el foment, el coneixement, la difusió del patrimoni literari català, per tant, patrimoni literari universal. I en aquest cas, el que ens afecta més directament a nosaltres, honora a tota la gent que hi participa, honora a les institucions, honora als col·lectius, honora als estudiosos. I per això també m'agradaria esmentar avui, abans ho comentava, la feina que en aquest sentit es va fer de coneixement i difusió per part d'algunes institucions lleidatanes, com en el cas de l'Ateneu Popular de Ponent. Aquí tenim el seu vicepresident, tenim un expresident també que ens acompanya, que és el professor Jaume Barrull, especialment amb motiu del 50è aniversari de la mort de Màrius Torres. En aquell moment hi va haver un conjunt d'activitats en què hi van participar alguns dels que també participen en aquest congrés i en el que també es va demanar justament que fos any Màrius Torres l'any 92. Actes que van ser acollits perfectament per la paeria com a enguany d'aquells moments i que van suposar un inici important o almenys una recuperació important del coneixement de la figura del poeta i sobretot de la gran activitat cultural, política, social de la família Torres Perenya, avui representada evidentment aquí entre nosaltres pel Víctor. La facultat vol també finalment expressar el seu agraïment al rector i a l'equip de govern de la UDL per haver acollit, per haver tingut aquesta sensibilitat forta, gran, bona disposició per rebre i impulsar aquest projecte de la càtedra Màrius Torres, que sens dubte és un element de referència, com també ho ha explicat molt bé el company i bon amic Albert Turull, un element de referència dels estudis, diguem-ne, de l'obra literària catalana i, a més, amb la incorporació i la difusió a través de les noves tecnologies, que és un element també important en aquest àmbit. Per tant, moltes gràcies al rectorat, moltes gràcies a la universitat i, en fi, com a degà, res més que estar molt orgullós de poder estar acompanyat de la gent que ens acompanya a la facultat, perquè evidentment les lletres són importants i segurament cada dia ho seran més. Esperem que així sigui. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Víctor Torres. Magnífic i benvolgut rector de la nostra universitat,
Montse Parra, regidora de l'Ajuntament i amiga, representants diversos, amigues i amics. Ja som a la recta final del centenari de Màrius Torres i crec que podem felicitar-nos tant per la qualitat com per la quantitat dels actes celebrats i, sobretot, per la important participació de la ciutadania i de les institucions. Crec, doncs, que és el moment oportú per la celebració d'aquest simposi i penso que cal felicitar molt sincerament els organitzadors. És el moment, en efecte, de fer una primera valoració dels seus resultats, destacant-ne els encerts i assenyalant-ne els possibles imperfeccions. I no solament això. Caldrà també orientar-nos cap al pervindre del llegat del nostre poeta, valorar la seva obra, aconseguint i estudiant les possibilitats futures, que segurament són moltes. Ens cal també descobrir o redescobrir les immenses possibilitats de la seva magnífica prosa, de la seva formació musical, de les possibilitats d'aprofitament del món de l'audiovisual, de la seva introducció progressiva en els diversos nivells de l'ensenyament. Ens cal també, si és possible, abordar el tema cabdal de la Fundació Màrius Torres, organisme que hauria d'assumir la responsabilitat de la gestió global del seu llegat i orientar-ne el seu futur. I podeu estar segurs que la família Torres donarà totes les facilitats que siguin necessàries per aconseguir-ho. Gràcies, doncs, molt sincerament, per la seva participació en aquest simposi, que serà beneficiós, n'estic segur, pel millor coneixement de la vida i de l'obra del poeta lleidatà Màrius Torres i Pereira. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Montse Parra, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Lleida. Moltíssimes gràcies, rector. Molt bon dia a totes i a tots. Bé, a mi em passa una mica com l'Albert, no? El que passa que jo no he dit mai la universitat, però per mi sempre és un plaer participar en nom de la ciutat en aquest tipus d'esdeveniments que es fan a la nostra universitat. Quan ens vam plantejar la celebració del centenari d'aquest any Màrius Torres, vam fer les primeres reunions, vam fer les comissions i vam començar tots plegats a parlar-ne. Recordo una primera reunió, hi havia totes les institucions i les diferents entitats representades. La veritat és que no ens podíem imaginar que arribéssim a superar els 150 actes i les 150 activitats que es farien a la ciutat i el compromís de tota la ciutat i de les diferents entitats culturals a l'hora de celebrar i de participar en aquest homenatge al nostre poeta. El que sí que teníem molt clar és que el toc científic havia de venir, sens dubte, de la universitat i havia de venir de la càtedra Màrius Torres i, evidentment, jo vull aprofitar l'avinentesa per felicitar la càtedra per tota aquesta feina que ha fet, de la qual ens ha parlat el Joan Ramon Vell, però també per aquesta moltíssima feina que queda per fer, perquè sí que és cert que hi ha molt camp per percórrer, com deia l'Albert. Aquest és un primer simposi, han de venir-ne més, han de venir tesis doctorals, han de venir treballs de recerca, i hi ha molta feina per fer, molta feina per endavant, molt recorregut, i aquí, en tot aquest camp, hi ha de jugar un paper molt important aquesta càtedra
Màrius Torres i la Universitat de Lleida. Que ens agradaria, a l'hora de... Ara, el Víctor deia, estem arribant a la recta final. A mi no m'agradaria pensar que estem arribant a la recta final i que el que hem fet en aquest centenari és endegar un neguit, donar a conèixer aquest poeta i que l'any vinent hem de continuar parlant del poeta i hem de continuar treballant sobre aquest poeta. Mireu, quan ens vam posar a treballar, una de les coses que nosaltres volíem i una de les línies que vam destacar era la línia de les traduccions. El Màrius Torres hi havia hagut una traducció al francès que havia fet la meva companya de departament, Marta Gimet, però no n'hi havia massa més. A partir d'aquest moment, ara ja podem dir que ja existeix, el Màrius Torres ha estat traduït al castellà, ara properament presentarem a Madrid a finals d'aquest mes de novembre i també a Lleida Palabras de la Muerte, una antologia en castellà amb el poeta Antonio Jiménez Millán, uns poemes de Màrius Torres, poemes de Màrius Torres en castellà d'Alfonso Alegre i Victoria Pradilla, publicat per Pagès Editors, en col·laboració amb l'Institut Ramon Llull, que probablement es presentarà a la Fira del Llibre de Guadalajara. També s'està treballant amb una traducció a l'italià. Hi ha dues propostes de traduir el Màrius Torres a l'italià, una que arriba de l'aula Màrius Torres i una altra de l'editorial Fonoll. També hi ha una traducció al portuguès i l'editorial de París Edicions està treballant amb una traducció a l'anglès. És evident que tot això no estarà d'aquí al mes de desembre i que l'any vinent tindrem la possibilitat i l'oportunitat d'anar presentant aquestes traduccions i de fer que aquest poeta, que el nostre poeta, que Màrius Torres, continua estant present en la vida cultural de la nostra ciutat i de la nostra universitat. I dir-vos que hem agafat el testimoni del Víctor pel que fa a la creació d'aquesta fundació, que ja estem treballant amb uns estatuts que primer li presentarem al Víctor perquè ell ens doni el vistiplau una vegada el Víctor estarà d'acord, evidentment, els farem públics i penso que tota aquesta feina que ha fet la família pel poeta ara és la fundació qui ha d'agafar el relleu, que ha de continuar treballant en la difusió i en el coneixement de Màrius Torres. Felicitar una vegada més als organitzadors, donar-los molts ànims i dir-los que des de la Paeria i des de la Regidoria de Cultura estarem sempre al vostre costat per tal de dur a terme aquesta tasca pedagògica, científica i cultural que porteu. I m'agradaria acabar convidant-vos a tots plegats el dia de la nit de concessió dels Premis Literaris amb una soirée al Mas Blanc, que és un espectacle inèdit, un espectacle que hem fet i hem pensat que aquesta nit dedicat evidentment al poeta Màrius Torres i que serà un petit homenatge més al nostre poeta. Els Premis Literaris comencen d'aquí 2 setmanes i l'eix vertebrador de les xerrades i de les conferències és també Màrius Torres. Tindrem la possibilitat de veure una vegada més la representació d'una fantasma com n'hi ha poques, a més de lectures de poemes. Així és que esteu convidats als Premis Literaris. Molt bona feina a tots els que formeu part del Congrés. Espero que podrem veure recollides les vostres intervencions properament en unes actes. Moltíssimes gràcies i bona feina. Bé, unes paraules breus perquè el temps ja ha corregut i a més al seu darrer molt del que tenia pensat esplaiar-me ja ho hem dit els que m'heu precedit. Ara bé, evidentment que també deia ara Miguel Montse, el nom de Màrius Torres té a la nostra ciutat una significació molt especial, que abraça aspectes socials, aspectes polítics, aspectes culturals. Estretament lligat a la nostra història més recent,
la del primer terç del segle passat, ja sigui període de desvetllament i plenitud, com van ser els anys 20, la Segona República, o de navegament, la Guerra Civil, immediata postguerra. Però això és segurament el que és més important, és que projecta decididament cap al futur, i més enllà del territori on va néixer i es va formar. I té també, de manera molt remarcable, una dimensió literària inqüestionable. Màrius Torres és, de fet, el prim poeta lleidatà autènticament modern i una de les veus líriques universals de la literatura catalana contemporània. És lògic, doncs, per tot que hem de dir, que la ciutat s'hagi esmerçat tant en la celebració d'aquest centenari. I la Universitat de Lleida, com a màxima institució acadèmica del territori, com a dipositària que és del seu llegat, volia sumar-se, i era la seva obligació, a les celebracions d'aquest centenari. I ho ha fet a partir de dues accions que són clarament complementàries. La creació de la càtedra Màrius Torres i la creació d'aquest simpòsium. Jo vull agrair a tots els que m'heu agraït a mi, però no, jo l'agraïment és vostre, si no hagués sigut pel departament, pels directors anteriors, pels directors de l'aula, per vosaltres, per la facultat, per tot no hauria sigut possible. Vull dir, sou vosaltres verdaderament els que la universitat us ha d'agrair, evidentment, la vostra tasca, i evidentment també la família Víctor Torres i tots per haver deixat també aquest llegat en el seu moment aquí a la nostra universitat. Per tant, ja s'ha parlat de la història, dels diferents aspectes, de l'any 67, en el qual potser això no s'ha dit, de que la persona que dona nom precisament a la plaça va tindre un paper, i que va tindre un paper determinant a la creació de la Universitat de Lleida, va intervenir en una xerrada sobre els joves parlen de Màrius Torres. I va ser una mostra petita, discreta, si voleu, però indicativa, gaire més germinal del que havia de venir després. I actes relacionats que ja han explicat de l'any 92, etc. Després, la signatura l'any 2001 del conveni de donació del seu llegat i la Biblioteca de Lletres, agrair també tota l'activitat i tot el que està fent la Biblioteca de Lletres, el filòleg que té altres llegats també, i que això prestigia aquesta biblioteca i la universitat. La digitalització, que ja heu parlat, que fa que també és una altra cosa que us ha d'agrair de la tasca, i a més és una cosa important, vull dir, el que esteu fent, ho ha dit ell, és dir, a partir d'una necessitat i d'un fet lleidatà, d'un interès lleidatà, d'un poeta lleidatà important, universal, professors de la universitat es dediquen a això, i gràcies a això, a sobre, doncs els ajuda a fer un grup consolidat, a poder fer obres, a poder... Crec que això és el millor, una recerca aplicada, útil, i d'un ressò, i això crec que és molt important, i tant de bo més gent es dediqués a fer el que vosaltres esteu fent i que com a rector, evidentment, us agraeixo. La web, tot el que estem fent. Bé, podria dir més coses, però simplement acabaré potser amb un petit toc personal, perquè com que membre del clàster de professors de la Facultat de Medicina que soc, doncs a mi i en nivell personal també em plau inaugurar aquest simposi sobre una personalitat que venim del món de la medicina, de les ciències, i col·lega en aquest sentit, ha passat per la història gràcies a la seva formació humanística i el seu incansable i rigorós treball en el terreny de la poesia i també altres, com també s'ha dit. Crec, i permeteu-me que ho expressi així, que Màrius Torres potser ha tingut també, i és el nostre desig que s'hi sigui, com un referent idoni d'un model universitari de futur, modern i autènticament universal. Moltes gràcies a tots.